Infopodcast. Ràdio Sant Cugat, Cugat Mèdia. A l'Infopodcast d'avui volem parlar d'economia i concretament de l'atur a Sant Cugat. Aquesta setmana hem conegut la dada del mes de setembre i en parlem amb Anna González, editora d'Informatius. El mes de setembre ha portat bones notícies en aquest àmbit? Hola Albert, doncs sí, ens ha portat bones notícies perquè després de 2 mesos consecutius en què l'atur a Sant Cugat anava pujant, poquet però anava pujant, aquest setembre l'hem tancat amb una baixada, petita però una baixada de l'atur. És un efecte similar al que s'ha produït a gairebé tot Catalunya amb aquesta mitjana, és a dir, 2 mesos consecutius de pujada amb aquests mesos d'estiu i ara al setembre al tancament una petita baixada. Amb tot, Sí, tant. Amb tot, el municipi ara mateix té 2.467 persones en situació de desocupació, fet que representa, el que dèiem, aquesta petita baixada, 81 persones menys en situació d'atur. Molt bé. Aquestes dades, però, o aquesta valoració té alguns matisos, veritat? Doncs sí, perquè tot i que són bones notícies, perquè és un descens de l'atur, és cert que mentre que a Catalunya aquest descens ha comportat un rècord històric, un setembre de mínims històrics, a Sant Cugat no s'ha produït aquesta situació i és més, si fem la comparativa amb altres mesos de setembre de manera interanual, és a dir, amb el 2022, amb el 2021, amb el 2020, sempre als setembres hi ha una petita baixada de l'atur, però en el cas d'aquest any no ha estat tan pronunciada com setembres anteriors, per tant no ha estat tan contundent com s'ha produït a la resta de Catalunya. D'acord. En aquest context, però, Sant Cugat sempre se surt una miqueta de la norma, no? És a dir, aquestes dades de Sant Cugat, en general, sempre són positives en comparació tant amb la comarca com fins i tot amb el país. Sí, a Sant Cugat quan parlem d'atur la veritat és que parlem de xifres petites. Ara comentaven, no? Per exemple, aquest mes de setembre l'atur s'ha reduït a Sant Cugat un 3,18%, que en xifres globals dèiem que eren aquestes 81 persones, i en respecte al setembre anterior s'hauria incrementat un 3%, és a dir, respecte al setembre del 2022. Però si fem la comparativa amb el nostre context més immediat, per exemple, amb la comarca, les xifres d'atur de Sant Cugat són molt més baixes. Sant Cugat té una de les taxes registrals d'atur més baixes de tota la comarca, amb un 5,75%. Només Matadepera té una taxa inferior. A vegades es parla d'atur tècnic a Sant Cugat, no?, bàsicament. Doncs moltes gràcies, Anna González, i demà és el torn de l'Infopodcast de Cultura.